I un temps, quan eres madona, vares fora decidir quin era el teu camí per una existència bona. Però ara mos fa falta tornar a cobrar el sentit i hem d'anar ben cara alta a dir qui som a Madrid i avançar per l'utopia, dir clar a tota la gent que volem un Parlament de plena sobirania.